estás cansada, no sé, no sabes qué hacer. Ara la sols amada, jo te la trobaré, deixa que ho faci per tu. Estem celebrant els nostres 22 anys i ens semblava una xifra prou potent i important. Per què no? No, no cal esperar els 25, els 30, com per fer alguna cosa especial. I aquesta cosa especial era un format que feia moltes ganes, que tenia molt temps que teníem ganes de fer-lo, que és fer un espai central. Nosaltres estem al mig, la gent ens dona la volta per tot arreu, i una mica la idea també és com si fos el nostre local d'assaig, que l'hem tret de la nostra ciutat, de Manresa, i el portem arreu. De tal manera que el que busquem és un format que genera una complicitat que és molt, molt diferent a l'habitual. Fa que realment el públic estigui a dintre, no hi ha dintre i a fora, estem tots dintre el mateix lloc. I jo crec que van passant moltes coses, succeeixen moltes coses, algunes imprevistes, altres el propi atzar de cada dia, que fa que realment, que per nosaltres realment és una experiència i que per la gent també ho és. No sé quin home és, però és fos fa estona. És fàcil veure que no hi és ni un paper. Ja poc importa, poso els peus a terra, vull caminar, necessito molt content realment d'estar en aquests llocs on podem fer aquests petits formats, no? Que no necessàriament la música sempre ha d'estar en llocs enormes on hi ha una distància, sinó que justament aprofitar aquests petits llocs on la distància és més curta fa que nosaltres vibrem més i fa que la gent també ho visqui molt bé. Per tant, supercontents de venir i esperem tornar molt aviat. Bé, el públic, superbé, un públic molt respectuós, que s'ha anat escalfant a mesura que anava succeint el concert, i molt participatiu, i al final és que no ens deixaven marxar, i realment té mèrit que ens aguantin doncs, 2 hores i gairebé mitja que dura l'espectacle, la gent tingui ganes encara de seguir, bueno, vol dir que hi ha hagut bona química, i bé, unes veus molt boniques, la gent ha cantat molt bé, hem tingut atrevits que han sortit a cantar amb nosaltres, per tant jo hi poso molt, molt bona nota en aquest concert, i espero que... que com deia, ens tornem a veure molt, molt aviat. Jo deia que no tu...